Una de les funcions més habituals dels processadors de text és modificar el format del contingut. Això inclou canviar la tipografia, ajustar la mida de la lletra, aplicar cursiva o negreta i d'altres opcions ben conegudes. En aquest videotutorial explorarem les diferents possibilitats que ens ofereix el Google Docs per ajustar el format dels caràcters en un document de text. Anem a veure-ho. De fet, per tal de modificar el format dels caràcters, ho podem fer a través de les icones que trobem a la barra d'eines o bé a través del menú Format Text. Veiem alguns exemples. Primer de tot, el que farem serà canviar la tipografia de la lletra. Si ens fixem, actualment la tenim amb una tipografia d'Arial i ara el que farem serà seleccionar tot el text i canviar la tipografia. Per exemple, podem triar l'Open Sans i veiem que efectivament ja se'ns ha canviat la font del text. Una altra cosa que podem fer és canviar la mida de la lletra. En aquest cas la tenim a 11 i la podem modificar fins a la mida que més ens interessi. Per exemple, en aquest cas, establirem que estigui a 9 punts. Altres opcions que ens dona és la de canviar a negreta, cursiva, subratllat, etc. Anem a veure-ho. Per exemple, seleccionem aquest paràgraf, el posem en cursiva, seleccionem el nom del centre, el podem posar en negreta i en aquest cas el que farem serà subratllar l'adreça. El Google Docs també ens permet ressaltar diferents fragments. Ho podem fer amb l'eina color de marcatge. Triem el color, per exemple, un color groc, i veiem que efectivament ja ha quedat ressaltat el text que havíem seleccionat. Una altra de les opcions que trobem en els processadors de text és la de canviar el color de la lletra. Per exemple, en aquest cas, seleccionarem el títol, ens adrecem a color del text i seleccionem qualsevol dels colors que ens apareixen per defecte. No obstant això, el que podem fer és personalitzar el color que volem triar. D'aquesta manera se'ns obre una paleta de colors a través de la qual podem seleccionar entre milions de colors. D'altra banda, si coneixem el codi hexadecimal o RGB del color que volem utilitzar, el podem introduir directament. Anem a veure-ho. En aquest cas, continuem seleccionant el nom del títol i el que farem serà utilitzar un dels colors del logo. Per tant, ens adrecem a color del text, novament personalitzats, i en aquest cas introduirem directament mitjançant el teclat el codi hexadecimal del color que volem utilitzar. En aquest cas, el codi és 00415D. Fem clic a d'acord i veiem que d'aquesta manera ja hem introduït el color que volíem. Finalment, una altra opció que ens ofereix el Google Docs és seleccionar qualsevol color que apareix al document mitjançant la pipeta de selecció o comptagotes. Anem a veure-ho. Seleccionem el text del qual volem modificar el color. Novament ens adrecem a color del text. En aquest cas, seleccionem triar un color personalitzat. Veiem que se'ns obre una eina que ens va mostrant els diferents colors. Seleccionem aquell color que volem utilitzar, per exemple, en aquest cas utilitzarem un blau cel. I veiem que efectivament ja s'ha aplicat en el text el color que hem seleccionat mitjançant la pipeta de selecció. Com hem dit anteriorment, una altra manera de modificar el format dels caràcters d'un document de text és a través del menú Format, Text, i d'aquesta manera podem veure les diferents opcions, algunes de les quals ja hem vist en aquest videotutorial, d'altres que també tenim disponibles, o, per exemple, com modificar la mida o gestionar l'ús de majúscules i minúscules. I això és tot.